accions amb jugadors diferents i trobar el gol de l'empat quan abans millor. Sí, veiem com Carlos... Gol, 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 quin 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 gol, ens ha agafat a tots per sorpresa. Gol espectacular de l'Europa, ha marcat BA, quin gol, ha agafat a tothom per sorpresa. I aquí ara crec que el vent sí que ha jugat a favor de l'Europa. Aquí veiem, des de camp propi, treu la falta BA, la pilota que bota i crec que el vent fa la resta. Calcula malament, evidentment, Tati, i el tercer, Marc, se li posa ara sí de cara a l'Europa. Això no sé si ho ha fet volent o no, però és un golaç.